considerem un partit germà i estem molt contents i molt satisfets d'aquesta majoria absoluta, perquè el Partit Nacionalista Escocès ha anat plantejant el camí cap a la independència d'una manera clara, d'una manera gradual, d'una manera tranquil·la, d'una manera possible, i és un pas més endavant el fet d'haver guanyat aquestes eleccions, perquè una part del seu llibre blanc per avançar cap a la independència tindrà ara una traducció efectiva i de ben segur que faran un pas significatiu cap a la independència política i econòmica d'Escòcia. Per tant, els felicitem entusiàsticament i esperem que això ens ajudi encara més a obtenir un bon resultat en aquestes eleccions municipals.